Aquest 9 de desembre ha fet just un any de les ventades que van tenir lloc al Vallès Occidental i a Terrassa. A més, hi van causar víctimes mortals. Un any després, però, encara es fa balanç i es comencen a rebre les ajudes. L'actual Parc Audiovisual de Catalunya és un edifici monumental que guarda una vella història. La història d'aquest faraònic projecte es remunta a la dècada dels 40. Ara és un referent del cinema a Catalunya. Sant Cugat ha acollit durant el mes de novembre el Festival Cultural de la Infància Petits Grans Llibres. La sisena edició ha ampliat dates i ha estrenat nou espai per consolidar-se com una referència en el seu àmbit. Les estacions d'esquí seratanes ja han iniciat la temporada gràcies al fred dels darrers dies. Els seus responsables auguren una bona temporada. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Aquest dimecres 9 de desembre fa just un any de les ventades que van tenir lloc al Vallès Occidental i que a Terrassa, a més, hi van causar víctimes mortals. Diversos municipis del Vallès van quedar molt afectats i els danys materials van ser quantiosos. Un any després, però, encara es fa balanç i es comencen a rebre les ajudes. el 9 de desembre de 2014, entre les 11 del matí i les 2 del migdia especialment. Un episodi de fortíssimes ventades va colpejar el Vallès Occidental i sobretot Terrassa, un dels municipis més perjudicats de la comarca. El temporal d'avui fa un any, de virulència inesperada, va deixar a la ciutat un gran nombre de danys materials. Indubtablement, però, el dany més important va ser la mort de dues persones a l'avinguda Jaume I, que van quedar sepultades per la caiguda d'un mur davant la força de vents superiors als 100 km hora. Ja al desembre de 2014, l'Ajuntament de Terrassa va destinar 538.700 euros a actuacions d'urgència, especialment en la retirada d'arbres caiguts a la via pública en el que portem d'any. El consistori ha facturat uns 64.000 euros més en altres actuacions en edificis públics, a més de la retirada de soques de les voreres. Hi ha pendents altres reparacions que, si bé tenen un cost econòmic important, són menys urgents perquè els danys no comporten riscos de seguretat ni afectacions rellevants als serveis públics. A principis del passat octubre, la Junta de Govern va acordar acceptar 638.900 euros d'una subvenció total de 825.300 euros, atorgada per la Generalitat en aquest sentit. Ara l'Ajuntament resta a l'espera de les subvencions per actuacions en el medi urbà que pugui atorgar la Diputació de Barcelona, institució que al març ja va concedir al Consistori 94.200 euros destinats exclusivament a l'àmbit agroforestal. Uh, recordem que va ser un fenomen mai vist a la ciutat, aquestes característiques. Des del primer moment, des de l'Ajuntament, vam treballar doncs, de valent, activant tots els serveis per poder donar una resposta immediata, una resposta doncs, per, per poder resoldre totes les qüestions vinculades a garantir la seguretat de, dels ciutadans i l'accessibilitat. I al llarg d'aquest any, el que hem estat fent, juntament amb la complicitat, tant de la Generalitat com de, de la Diputació, és intentar fer aquesta avaluació de costos conjunta i veure doncs, quines vies possibles de, de col·laboració entre administracions hi havia. Sí, sí, és una subvenció que està aprovada, es materialitza i per tant ha de ja arribar a l'Ajuntament i l'Ajuntament doncs, la justifica a través doncs, de l'acció, com dèiem, en el paisatge urbà que s'està realitzant. Per tant, és una subvenció que es va aprovar, que vam aprovar també als altres municipis afectats per les ventades de l'any passat. També doncs, vam fer una subvenció als diferents ajuntaments de l'entorn que van patir aquestes ventades, com és doncs, Mata de Pere, com és eh, Sabadell, Castellà, etc. però realment Terrassa va tenir una de les afectacions més importants i per això doncs, hem volgut fer aquest gest amb el consistori terrassenc. Més enllà de Terrassa, altres municipis com Sabadell han treballat també en la recuperació dels seus espais més afectats per la ventada de fa un any. Un d'aquests indrets és el bosc de Candeu, una zona en què tècnics forestals van estimar la caiguda de 45.000 arbres és a dir, una afectació que assolia entre el 75 i el 80% del total. A mitjans d'aquest novembre, la Fundació Antiga Caixa Sabadell 1859, propietària de la finca privada d'ús públic i que treballa des de l'endemà de la catàstrofe en la recuperació del bosc, explicava com es desenvoluparà el pla de treball per als propers dos anys. Així, el tipus de bosc serà mix, amb els pi blanc i roures, principalment, i s'ha optat per deixar que es regeneri de forma natural. Malgrat aquesta voluntat, caldrà intervenir en les zones més freqüentades, com les de l'accés a la masia. Si bé aquest desembre ja es fa un seguiment dels plançons d’algines que han començat a créixer de forma natural, entre gener i febrer de 2016 es començarà la reforestació de les zones més necessitades. A la primavera es controlarà el creixement dels matolls per reduir el risc d'incendi, i ha previst un control de les zones replantades cada sis mesos. El pla d'actuació, amb un cost aproximat de 150.000 euros, té una vessant pedagògica. Com que no hi ha estudis previs sobre la recuperació d'un bosc després d'una ventada, les actuacions permetran explicar a infants i adults tot el procés, convertint així el bosc en un petit laboratori. Aquesta setmana us mostrem un dels últims escenaris del programa de la xarxa Un Montpuncat. L'actual Parc Audiovisual de Catalunya és un edifici monumental que guarda una vella història. La història d'aquest faraònic projecte remunta a la dècada dels 40. Tot va començar el 1944, quan l'Ajuntament de Terrassa va comprar aquests terrenys per a construir-hi la ciutat sanatorial de Terrassa. Un indret que havia de donar servei a malalts de tuberculosi de tot Catalunya i dels seus voltants. Ara és un referent del cinema a Catalunya. La història d'aquest faraònic projecte, ubicat a la finca de Can Carbonell, es remunta a la dècada dels 40. Tot va començar el 1944, quan l'Ajuntament de Terrassa va comprar aquests terrenys per construir-hi la ciutat sanatorial de Terrassa, un indret que havia de donar servei a malalts de tuberculosi de tot Catalunya i dels seus voltants. El, el, el Comitè Antituberculós Espanyol va començar a dissenyar i a construir l'edifici que des de l'any 47-48 es van iniciar les obres i l'any 1952 es va inaugurar amb tota la pompa i bombo i platillo de l'època, tenint en consideració que era una època relacionada encara doncs amb un franquisme encara molt actiu i molt viu, es va inaugurar aquest macroedifici que tenim aquí al darrere. Aquest edifici eh, consta de 14 plantes, 9 d'elles eh, aèries, però eh, la resta de subterrànies. Era un edifici que tenia en el seu origen 1.080 llits, és a dir, un macroedifici molt gran, un edifici que estava capacitat per acollir una quantitat de persones que, de fet, mai va arribar a acollir. Aquesta consideració de ciutat sanatorial eh, es relaciona amb la, amb la diversi, diversitat d'espais que conté aquest edifici doncs hi havia des de la biblioteca, eh, el cinema, eh, bah, evidentment les cuines, els menjadors, eh, una, una emissora pròpia de ràdio, i s'entenia que les persones que estaven aquí, que eren tuberculosos, doncs havien de tenir el menys de contacte possible amb la població externa. Uh, s'expliquen certes anècdotes de l'entorn de Mata de Pere i de Terrassa que quan els hi donaven algun cap de setmana o algun dia de festa doncs anaven sempre a un lloc concrets i pràcticament es buidaven els espais quan arribaven els tuberculosos pel temor aquest del contagi d'aquesta malaltia. Era una malaltia que als anys 50, principis dels anys 50, tenia una mortalitat molt alta, que després, en mica en mica, es va anar reduint aquesta mortandat i va arribar un moment que pràcticament ja amb aquest eh, macroedifici, macromuntatge, no tenia massa la seva funció i als anys 70 es va convertir en hospital d'enfermedades del tòrax aquest hospital d'enfermedes del tòrax no tan sols tractava la, la tuberculosi, sinó que en tractava d'altres, es va reduir pràcticament a la meitat de les plantes, és a dir, les plantes superiors es van tancar, moltes d'elles pràcticament no es van arribar ni a inaugurar, o sigui, moltes d'elles no es van arribar a estrenar, i a partir dels anys 70, amb aquest hospital d'enfermedes del tòrax, va acabar l'any 87 que es va tancar definitivament l'hospital d'Enfermedades del tòrax. A partir de l'any 1987 es va estar uns anys amb eh, vaig cap aquí, vaig cap allà sense cap eh funció clara i evident, fins que la Generalitat, eh, després de diverses pressions, va aconseguir que l'ajuntament tingués l'Ajuntament la propietat de l'edifici i es van començar a muntar eh, els primers espais dedicats al món audiovisual, al món del cinema, al món de la gravació. De la vida d'aquell període n'han quedat molts racons, però n'hi ha un d'especialment emblemàtic i ben conservat, la capella. La importància d'aquest espai li ve donada per ser un dels més grans i més ben decorats de tot l'edifici, però també té molt a veure amb la mentalitat i la ideologia de l'època. En aquella època la religió cristiana i la devoció, diguem-ne, era molt valorada i es tenia molt en consideració i es va pensar que un dels guariments dels malalts doncs, relacionats amb la fe i amb la religió s'havia doncs, d'organitzar amb aquesta capella. És una capella de planta basilical amb sis capelles laterals, l'absis que el podem veure aquí i un pòrtic d'entrada en la qual es va encarregar la decoració al museïcista de Santiago Pedrós. Aquesta decoració està relacionada amb els sants i amb els, eh, amb els personatges que d'alguna manera o altra eh, es podien relacionar amb curar malalties o amb sanar malalts. Santiago Pedrós, eh, amb el seu propi nom, Sant Jaume, es representa com a Sant Jaume, en forma de pelegrí i amb la Creu de Lorena al Pit. La Creu de Lorena és la simbologia del guariment de la tuberculosi. Aquest, aquests espais diguem-ne decorats amb aquests mosaics doncs són els que d'una manera o altra donen aquesta vistositat i aquest, i aquest relleu diguem-ne decoratiu. Passada aquella època hospitalària, la zona s'ha convertit en un espai dedicat a la producció audiovisual. De l'antic edifici se n'utilitza ben poc. L'activitat es concentra sobretot en els quatre grans platós adjacents vinculats al parc audiovisual i en el centre de conservació i restauració de la Filmoteca de Catalunya. Sant Cugat ha acollit durant el mes de novembre el Festival Cultural de la Infància Petits Grans Llibres. La sisena edició ha ampliat dates. Va començar el 14 de novembre i va acabar el 29 i ha estrenat nou espai per consolidar-se com una referència en el seu àmbit. Prop de 5.000 persones han participat a la sisena edició del Festival Cultural de la Infància Petits Grans Llibres a Sant Cugat, segons l'organitzador, l'Institut de la Infància. Enguany, l'escenari de les activitats ha estat el marc antic i no el claustre del monestir, un canvi d'ubicació que ha satisfet els impulsors. De cara a les properes edicions, l'Institut de la Infància demana sumar esforços amb l'Ajuntament, la Diputació de Barcelona i la Generalitat perquè aquest festival sigui un referent al país. Tenim festival, hem trobat un lloc maco, creiem que tot això comença a funcionar. Amb l'Ajuntament estem signant un conveni de col·laboració, tindrem local nou, és un bon moment. Ara el que falta és una suma, no? La suma, crear una estructura sòlida de treball conjunt, amb tècnics, amb mercantic, amb l'Ajuntament, evidentment, i trobar també institucions com Diputació, com la Generalitat, que puguin també sumar i que tot això pugui créixer i establir-se a la ciutat. El Festival Petits Grans Llibres ha repetit l'èxit de participació i ha exhaurit les entrades, tot i aquest canvi d'espai. El festival aconsegueix així atreure tant els nens com els pares. Ara que tenim dos petits, no? vam pensar que, que, era dient venir a un espai com aquest, bàsicament perquè estimula bastant no? és, és els nens i creiem que és una iniciativa interessant. I aquí integren, bueno, he vist que s'han integrant una mica els llibres, els contacontes, la música, i això m'interessa molt pel meu fill. Voluntari, voler, que aquí, el tenim aquí, perquè vaig a contar A més d'una àmplia mostra de llibres, la programació ha sumat una vintena d'activitats aquest cap de setmana. Un concert de Lucrecia i l'espectacle del Mac at han estat les més buscades, tot i que també hi ha hagut tallers gastronòmics, titelles i contacontes durant el cap de setmana central del festival. Era com un drac que no, no sé com explicar-ho, que la com si fos nosaltres, que les tenia por als nens i que només existien els nens als contes, al revés. El que més m'ha agradat ha sigut el taller de cuina, perquè hem fet un, unes trufes de xocolata i, i ha sigut molt xulo perquè hem tingut que treure-los i, i ha sigut divertit. I que no estava tot preparat, ja. Clinc, cant! Com fa? Sí, petits Grans Llibres vol oferir molt més que una mostra de llibres. La idea de l'Institut de la Infància és que el festival pugui ser un espai de foment de la cultura per als més petits, que remogui les seves inquietuds ja des de la primera etapa de la vida. El festival acumula sis edicions de Sant Cugat, el gran nombre de població infantil de la ciutat, ha alimentat en els seus primers passos la mostra, que en aquesta edició ha crescut amb visitants de fora de Sant Cugat. Tot i que l'Institut de la Infància, organitzador de l'activitat, té la seu a Barcelona, Petits Grans Llibres és una iniciativa de la delegació Sant Cugatenca i el claustre del monestir l'havia acollit fins ara. La gran acceptació entre el públic va acabar fent petit l'espai i va obligar a buscar una nova ubicació. Finalment ha acabat trobant el seu espai al Mercantí, on els organitzadors han pogut repartir les activitats entre diverses sales per evitar les aglomeracions i segmentar millor els actes. De totes maneres, l'espai del bosc de llibres, on els nens podien accedir als contes i llegir-los còmodament, ha continuat acollint bona part dels actes. A nosaltres ens agrada molt, és un lloc que a mi particularment m'encanta, viatjo molt, però no he trobat un lloc com aquest i, i m'encanta. I, I ens sentim molt bé. L'Octavi Bernils ha fet que desitgi realment que aquest festival estigui. Jo estic segura que, que, que estarà encantat eh, de tornar perquè l'experiència ha sigut fantàstica la química, la sinergia ha, sigut, ha funcionat molt bé. El canvi d'espai ha deixat satisfet el públic i a l'organització que volia traslladar el festival a un lloc a i que s'adaptés millor a la quantitat de visitants que rep. Els 700 metres quadrats del Marc Antic, repartits entre la sala 2 i la sala Casa ha Amparito, han permès en que havíem comoditat els milers de visitants que s'hi han acostat. Eh, jo parlaria d'un superèxit. No, no, no podem demanar més la resposta de la gent es van esgotar entrades per les tres sessions, uh, la gent ho ha passat molt bé, el canvi d'espai, que era una incertidumbre també, uh, encantats perquè ha funcionat molt bé, mercantic, ha uh, acollit aquest festival amb una generositat fantàstica, ens ho ha posat molt fàcil perquè les coses puguin sortir bé i recordem que és un festival molt col·laboratiu, molt social, està fet per voluntaris. El Petits Grans Llibres ha crescut aquest any en ambició. Les activitats s'han ampliat fins a ocupar tot un mes amb l'objectiu de convertir-se en una referència a Catalunya. El proper repte de l'Institut de la Infància és tancar un acord amb l'Ajuntament de Sant Cugat per estabilitzar definitivament el festival a la ciutat. I avui, per acabar, parlem de l'hivern i una de les característiques més comú d'aquest hivern són les estacions d'esquí seretanes que ja han iniciat la temporada gràcies al fred dels darrers dies. Veurem quines novetats presenten les estacions de la Molina, Masella i també Porte Piu Morent, a l'Alta Cerdanya. Els seus responsables auguren una bona temporada i encara amb més optimisme a les festes de Nadal, quan molts visitants es desplacen al Pirineu per practicar l'esquí o el surf de neu. Les estacions d'esquí seretanes ja han iniciat la temporada 2015-2016. La primera en obrir a tot l'estat espanyol ha sigut Masella, que va endegar la temporada el 24 de novembre, gràcies a les baixes temperatures de les darreres setmanes. Ho va fer amb gruixos de neu d'entre 30 i 35 centímetres i quatre dies després ja oferia 20 quilòmetres esquiables. Dimarts, dia 24 de novembre, l'estació de Masella va donar per inaugurada la temporada i un any més hem estat els primers en la seva obertura d'iniciar temporada a nivell de tot el Pirineu i a nivell de tot l'estat espanyol i realment la neu està en molt bon estat gràcies a aquestes baixes temperatures que hem tingut aquests darrers dies s'ha pogut produir moltíssima neu. L'estació de la Molina va iniciar la temporada el 27 de novembre amb uns 30 centímetres de neu. Tot i que el primer dia només va posar en funcionament el remuntador de pista llarga, molts esquiadors van apropar-se al complex per fer les primeres baixades de la temporada de moment tenim un bon inici de temporada, ens està fent molt fred, les nevades no han sigut del tot com esperàvem, però hem pogut produir molta neu i el fred ens ajuda molt. I estem produint neu a totes les cotes, per tal que tan aviat com sigui possible doncs, puguem obrir el màxim de domini esquiable. Enguany, els responsables d'aquestes dues estacions seretanes han dut a terme una forta inversió per millorar la producció de neu, renovant part dels canons per poder garantir-ne la qualitat durant tota la temporada. T Hem posat canons a tot el sector d'Isars, que és el sector de l'estació que dona la, a la zona de Comoriola. S'han remodelat altres sectors amb canons més productius, és a dir, amb menys hores de fred podem, la potència amb neu produïda és molt alta. Les estacions aposten cada any per incloure algunes novetats. En el cas de la Molina, destaca la instal·lació d'una cinta per a debutants a pista llarga o la recuperació de la pista Coll Sisè. Hem obert aquí al costat de la pista llarga una, una nova zona de debutants amb una cinta transportadora de 165 metres de longitud. Per una banda serà pista de debutants, per l'altra banda serà, serà pista de trineus. També hem obert una nova pista a Coll és la, ja és una pista que antigament ja existia i ara l'hem recuperada els esquiadors de la Molina podran provar més el primer eslàlum tecnològic del Pirineu. Es podran gravar com baixen les velocitats, els podran descarregar per, amb vídeo, es podran veure, podran fer eh, uh, curses entre ells. Per la seva banda, Masell oferirà per tercer any 10 quilòmetres d'esquí nocturn a partir del 19 de desembre. Apostem molt fort per aquesta gran novetat perquè som l'única estació que tenim 10 quilòmetres esquiables, amb esquí nocturn, i llavors aquest any a partir del 19 de desembre l'esquidor també podrà gaudir una altra vegada més d'aquests aquest, 10 quilòmetres, eh, tots els dijous, divendres i dissabtes de la temporada, fins a primers de, de març. A l'Alta Cerdanya, l'estació d'esquí de porter Epi va iniciar la temporada amb uns gruixos de neu d'entre 15 i 80 centímetres a les cotes més altes, i la major part d'aquesta neu és natural. El fred dels darrers dies ha permès mantenir-ne la qualitat i això fa encara amb optimisme la resta de la temporada. La major part del domeni és amb neu natural. A sota que natu uh, neu natural n'hi ha una part de neu de cultura que neu uh, que, que va fer tot l'equip d'innovació de, uh, de l'estació uh, durant la segona part del mes de novembre. Hi havia molt fred, Porte ha endegat la temporada amb diverses novetats, com ara l'obertura d'una nova pista negra, la instal·lació d'un snowpark a la zona de la Pinyola o un nou espai pensat per als més petits. A més, l'estació ha col·locat uns indicadors a l'entrada de cada remuntador per tal que els esquiadors coneguin la temperatura en temps real. És de posar a cada lloc, a cada, a cada remuntador, una, un, un lloc on pots dir quina, quina temperatura fa. Com que sabem que a Porter Pimorens sempre la gent diuen que fa fred, eh, per ensenyar que n'hi ha vegades és veritat, n'hi ha vegades no és veritat. Després de la puríssima les estacions ja tenen la vista posada a les vacances de Nadal. Amb aquest inici de temporada a finals de novembre, els seus responsables preveuen fins a 5 mesos d'esquí. El pont de la Puríssima és l'inici real i de la temporada i les, les vacances de Nadal doncs, són una època molt important de la temporada d'esquí. Esperem doncs, també igual a tenir una bona previsió de neu i poder obrir tot el domini esquiable. Jo crec que es presenta molt, molt i molt bé. La nostra fita és intentar sempre ser els primers en obrir i els darrers en el seu tancament i això ha estat possible perquè de fet ha nevat però no ens ha nevat el suficient com per obrir el que hem obert a dia d'ahir, però això ha estat possible, precisament, aquestes inversions constants que l'estació de Masella fa any rere any amb el tema de la producció de neu. Amb un començament com aquest serà una, una temporada excepcional, l'únic cosa, amb muntanya, no s'ha de, de mirar massa endavant. Pel que fa a les estacions de Nòrdic de Guils Fontanera, Lles i Arança també han obert ja les instal·lacions. Amb tot, s'espera superar el nombre d'esquiadors que la temporada passada van decidir practicar l'esquí alpí de fons o el surf de neu en alguna de les estacions seretanes, sempre i quan es mantingui el fred i les nevades. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb molt més. Que vagi bé.